Bones, anem a executar el servidor Apache en Windows. Primer ho farem mitjançant PowerShell, obrim una consola, anirem a la ruta del servidor d'Apache, cd Apache, anem a la carpeta bin, que és on estan els executables, i executem httpd.exe. Veiem que la consola PowerShell es queda a l'espera. Anem al navegador, escrivim localhost i veiem que efectivament funciona amb el missatge It works. Si tanquem la consola PowerShell, el nostre servidor web es tancarà i el navegador no podrà trobar el servidor web. Executem localhost i després d'uns segons veurem que no carrega la pàgina. La pàgina web on hi havia el missatge It works ja no surt, ara surt la pàgina per defecte, de no s'ha pogut connectar. Ara procedirem a executar el servidor web com un servei del Windows. En aquest cas, anem a la carpeta dels executables, httpd.exe, però escrivim -k install. Amb aquestes opcions farem la instal·lació del servidor web com a servei del Windows. Veiem els missatges, que el servidor s'ha instal·lat correctament, i ara anem al navegador, posem localhost i veritablement veiem com el missatge It works ens surt. Si tanquem la consola, el nostre navegador continuarà trobant el servidor web perquè s'està executant com a servei del Windows. Una salutació i fins aviat.